Ara ja tornem a ser aquí, ja hem passat la pausa publicitària. S'us ha passat molt ràpid, oi que sí? Sí. Ara ens trobem a la meitat del programa i, bueno, fins ara només hem hagut de petar un globus de l'equip taronja perquè, bueno, s'han equivocat amb una pregunta, però no passa res, no han sabut respondre. Però ja tornem a estar aquí i ara farem els dos últims blocs que es queden, que és el d'actualitat i el de llengües. Entremig també veurem un vídeo, però de moment és sorpresa. Així que passarem ara ja al bloc d'actualitat. Una altra vegada, obriu bé les orelles, perquè, atenció, les mans fora a la taula i penseu. Davant d'on ens trobem si anem caminant pel carrer i de sobte veiem un edifici amb una creu de color verd que fa pampallues. No, encara no. Rumieu una mica. Rumieu una mica. I 3, 2, 1, ja! Equip groc. Farmàcia? Una farmàcia, molt bé! Molt bé, davant d'una farmàcia. Molt bé, l'equip groc. Segona pregunta. Què celebrem el dia 1 de novembre? És d'aquí no res. No, d'aquí no res, l'equip groc ja la té, L'equip taronja, les mans fora de la taula. L'equip taronja s'ho rumia, s'ho pensa. S'ho pensa, però ho hem de dir ja. 3, 2, 1, ja! Equip groc. Castanyada? La castanyada... Halloween. No, Halloween no. Fem el rebot. No ho sé, no ho sabem. No ho sabeu? És el dia de Tots Sants. Passem a la tercera pregunta del bloc d'actualitat. On va començar i acabar la cursa popular d'Igualada que es va fer aquest diumenge? A quin carrer, a quina plaça va començar? No, les mans fora, un momentet. I on va acabar? Ho hem de dir ja. 3, 2, 1, ja! Equip taronja. Calfont. Va començar on? A l'Avinguda Barcelona. Davant d'on, més o menys? Del Sagrada Família. La Sagrada Família i va acabar... A la plaça de A la Calfont. plaça de Calfont. Hi vas anar? Sí. Sí? Molt bé, perquè és així. Molt bé. Molt bé. Doncs ara que ja hem passat aquest bloc d'actualitat, veurem com es van fer les votacions a la classe de tercer de la Mare del Diví Pastor d'Igualada per decidir quins eren els 6 alumnes que venien aquí a participar en el programa d'avui. Mentre m'hi em passeja la
Bueno, ara ja hem passat una bona estona veient aquest vídeo de com es van fer les votacions a classe. Què us van dir? Qui us ho va dir? Va venir un professor a classe i us va dir que havíeu de fer aquestes votacions per venir a participar aquí al programa i com va anar tot? Com ho vau fer? Escrivint un nom a un paper. Vam escriure el nom. El nom de qui volíeu que vingués aquí? No, el nostre. El vostre nom. Després la Joana i ell van anar a un lloc, van fer unes votacions. Al passadís. I ens Sí, els dos professors van fer unes votacions al va passadís. tocar a nosaltres. Molt bé. I a Teníeu ganes de venir? Sí, de moltes. Havíeu vist ja el vídeo? Havíeu vist ja altres programes? No, jo sí. Encara no. No, jo havia vist que era un diferent, que era com un, però no hi havia un globus aquí. Encara hi havia no ho una havies altra vist, cosa. no ho havies vist tot. Bueno, doncs pels pares que encara no ho sàpiguen o no ens poden veure, que sàpiguen que ens poden veure cada dimarts a Conca TV i també hi ha un grup al Facebook que es diu Assignatura Pendent i allà es penjaran tots els vídeos de tots els programes que s'han fet fins ara de l'assignatura pendent entre ells. Vale? O sigui que li diu als papes si volen tenir el vídeo, si volen veure-ho, doncs que a través d'internet, pel grup del Facebook, Assignatura Pendent, ho poden veure. Vale? Bueno, ara passarem al quart i últim bloc d'avui. Atenció perquè és el bloc de llengües, abans m'heu comentat, mentre estàvem mirant el vídeo, mentre l'anàvem comentant, m'heu comentat que també us agradaven molt les llengües, us agradava l'anglès, el francès, el català també us dona molt bé. Doncs ara passarem a la primera pregunta del bloc de llengües. Les mans fora de la taula. Vale, i anem a rumiar, perquè és la següent. Digueu 4 paraules que comencin per la lletra X. Aneu rumiant 4 paraules. Tenim 30 segons. Quatre paraules. 3, 2, 1, ja! L'equip groc. Xarxa, xiulet, xamaneia i xurro. Molt bé, perfecte, molt bé. Fora, jo el paper abans fora. Jo volia fer xipirón. Xipirons també era bona. Vale, ara, atenció a la segona pregunta del bloc de llengües, que és l'últim. L'últim? Aquest és L'últim l'últim. bloc. No, aquest... Sí, no, aquest és L'últim l'últim. bloc. Com s'escriu la paraula escura xamaneies? Encara no? 3, 2, 1, ja! Equip taronja. La S, la C, la U, la R, la A, la H, la I, la M, la E, la N, la E, la I, la A. Jo escriuria separat o junt? Separat. Separat, sense guió. L'equip groc com ho faria? La E, la S, la C, la U, la R, la A, un guió, Un guió? X, A, M, E, N, E, I, A. Escura... Hi ha hagut dos fallos. De l'equip tu t'has deixat la E I la E. d'escura d'escura. i tu has posat una A en comptes d'una E. Vale? O sigui, ho donem per no vàlid, no passa res, vale? I ho podem escriure tant amb guió com sense guió, però és escura xamaneies. Vale? Hem tingut dos errades, però no passa res, perquè ara la tercera pregunta, a veure què fem, és l'última pregunta del programa, així que estigueu atents, les mans fora de la taula. I atenció, digueu la paraula contrària de content i petit. He de dir l'antònim. La paraula contrària de content i petit. 3, 2, 1, ja! Equip taronja. Content, enfadat, petit, gran. Molt bé, doncs molt bé. Doncs ja hem comentat una mica com ha anat tot el programa. L'equip taronja només ha hagut de petar un globus, l'equip groc no n'hem hagut de petar cap ni un. Esteu contents? Sí? Estem tots contents? Ho hem fet molt bé, ens ho hem passat molt bé, hem passat molt bona estona. I ja sabeu, si voleu veure la repetició d'aquest programa al Facebook, al grup Assignatura Pendent, trobareu tots els programes d'Assignatura Pendent, tots penjats, un per un des del primer dia fins a aquest darrer programa. La setmana que ve ens visiten 2 escoles. El proper dimarts rebrem els alumnes de tercer curs
de l'Escola Gabriel Castellà d'Igualada i de l'Escola Maria Borés de la Pobla de Claramunt. Així que no hi falteu i fins la pròxima. The elephant packed the trunk and said goodbye to the circus. Off she went with a jumpity trunk, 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 trunk. Now Nelly the elephant packed the trunk and tumbled up in the jungle. Off she went with a jumpity trunk, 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 trunk. Night by night, she danced to the circus band. When Nelly was leading the big parade, she looked so proud and grand.